El Port de València es la gran empresa tractora de la ciudad de València y de la Comunidad Valenciana, una empresa que genera trabajo, bienestar y futuro. El Port es motivo de orgullo para las valencianas y las valencianes. Cada día y a cualquier hora, los transitaris y consignataris soliciten permisos, informen a las duanes y los clientes, gestionen personal davant la arribada de un nuevo vaixell, pràctics, remolcadors i amarradors que donen el relleu a estibadors i a personal d'emmagatzematge, d'inspecció i un llarguíssim etcètera. És la cadena logística que permet portar a Nova York, Buenos Aires, Sydney o Abu Dhabi els cotxes que es fabriquen a Almussafes, Valladolid o Saragossa. Gràcies al port és possible exportar taulells, tèxtil, joguets, components industrials i productes de l'Horta de València. Tenim un gran port a la voreta de casa, tot un avantatge per a ser més competitius en el mercat global. Els romans que fundaren el Cap i Casal utilitzaven el Túria com a eixida al mar. Avui són milers d'empreses que fan servir les terminals del port com una ferramenta imprescindible per arribar a qualsevol mercat del món, a més de 1.000 ports en vora 200 països. El port és un reclam que capta empreses perquè vinguin a terres valencianes, indústries que creen benestar i futur per a les nostres comarques. 40.000 persones tenen treball gràcies a l'existència de València Port, una xifra que anirà a més, i amb oficis i especialitats d'alta qualificació, amb la nova terminal de contenidors que es farà dins del Dic Nord, i amb la nova estació de passatgers que tornarà a donar vida a les històriques naus de la Unió Naval. Infraestructures que generen més ocupació a la ciutat i el seu entorn, en un moment on el treball és una prioritat. Seran instal·lacions que funcionaran amb energies verdes i donaran continuïtat a empreses innovadores. Electrificació, hidrogen, plantes fotovoltaiques, energia eòlica, són alguns dels projectes en els quals el port ja està treballant, perquè el port està compromès amb la descarbonització i en les zero emissions el 2030.